Si hagués de definir derelictes amb 3 adjectius, segurament utilitzaria 3 adjectius molt anodins, molt quotidians, gens rebuscats, com són breu, és una novel·la que cap a tot arreu i que et pots emportar i llegir en una tarda. Tot i que la brevetat, evidentment, no significa que no tingui contingut, ans al contrari, perquè és molt intensa. Aquest seria el segon adjectiu. I el tercer adjectiu seria segurament necessària. Necessària perquè reflecteix una realitat desgraciadament molt quotidiana en els nostres dies i en la nostra societat, que és aquest trencament de les arrels que pateix el jovent, no? I les conseqüències que això té. I de fet, derelictes no és ben bé aquest trencament en si, sinó les conseqüències que té el fet de no sentir-se arrelat a la terra, o el fet de no saber què és, no? I notar un buit a dintre teu, precisament perquè no tens un arrelament ferm, coratjós, a la terra. Llavors, crec que Derelictes comença amb una frase, amb una sentència de Sant Agustí d'Hipona, que resumeix, de fet, tot el llibre. I podríem dir, per tant, que comença al revés, perquè comença sabent què passarà. Però em va semblar interessant fer-ho d'aquesta manera. A Confessions, Agustí d'Hipona diu que no és tan important el canvi com la permanència, no? I això, aquesta frase, és una mica el que resumeix el tarannà, el fil conductor d'aquesta novel·la, que ja dic, és breu, però espero que tingui un contingut inesgotable.